Els mallorquins reciclam ara un poc més que fa 4 anys i això que la crisi ha fet davallar molt la quantitat de residus que es dipositen als contenidors. Tot i això, encara queda molt per arribar als objectius que marca el Pla Director del Consell de Mallorca. La crisi econòmica ha provocat que es generin menys residus. La prova és la davallada que hi ha hagut en la recollida d'allò que no es pot reciclar, l'anomenat rebuig. En 4 anys ha caigut un 9%, però tot i que recull menys, sí que recicla més. D'entre tot el que es recollia fa 4 anys, un 9% era reciclable. El percentatge ha pujat l'any 2010 al 13%. La xifra és positiva, però estan fora dels objectius del Pla Director de Residus. Els residus han baixat a nivell general i en canvi la recollida selectiva no ha baixat. S'ha incrementat poc, dècimes, amb alguna fracció, alguna cosa més, però no ha baixat. L'any 2009 va representar una caiguda molt important en la recollida de paper, cartró i de vidre. La xifra ara s'ha estabilitzat. En canvi, el fet de deixar els envasos al contenidor groc ha anat augmentant sense aturar. Ara ho feim el doble que fa 4 anys.